Tothom i benvinguts a la conferència que farem tot seguit. El Col·legi de Psicòlegs de Girona, a qui represento, a motiu del Dia Internacional de la Salut Mental, que se celebra el proper dia 10 d'octubre, el proper dilluns, ha volgut oferir als ciutadans de Girona una xerrada, una conferència, pensem que d'interès, si no per la majoria, si no per tothom, per la majoria de les persones. Com sabeu, està titulada Llibertat emocional, estratègia per educar les emocions. Atenent al motiu de la xerrada, que és la celebració del Dia Internacional de la Salut Mental, val a dir que l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, ens alerta que les alteracions mentals van en augment. En concret, la depressió es creu que aviat serà la segona patologia més freqüent. A Espanya la depressió està afectant a un 10% de la població. Això vol dir que aproximadament són 4 milions de persones que pateixen depressió. Les malalties o trastorns mentals no solament ocasionen sofriment psicològic, sinó que també ocasionen molts problemes de tipus social i econòmic que repercuteixen en la mateixa societat. Per tant, cal posar remei a aquest tipus de problema. Sortosament existeixen molts tractaments eficaços per moltes de les patologies mentals. Evidentment no amb totes, però sí per a moltes. La conferència d'aquest vespre parlarà del que molta gent ha sentit a parlar, d'educació emocional, d'intel·ligència emocional. Potser alguns de vosaltres penseu quina relació té l'educació emocional amb la salut mental. Doncs bé, podríem dir que l'educació emocional, el seu interès rau en que ajuda a evitar, a disminuir qualsevol sofriment psicològic que podem experimentar. De manera que podríem dir que acaba prevenint patologia, alguna patologia mental. I després l'altre interès és que millora, augmenta el sentiment de felicitat personal. Algo que podríem dir que està mancat en aquests moments en què potser tenim moltes coses, tenim certs benestars, però en canvi sovint, de vegades la gent manifesta que no està prou contenta, prou feliç. Sobre això us parlarà tot seguit Ferran Salmurri. Ell és psicòleg clínic que treballa al Servei de Psiquiatria i Psicologia Clínica Infantil i Juvenil de l'Hospital Clínic de Barcelona. Ell és autor del llibre Llibertat emocional, editat per la Magrana en la seva edició catalana i per Paidós en la seva edició castellana, i també és autor del programa per a la prevenció i millora de la salut psicològica a l'escola, basat en l'educació emocional. Precisament a través de l'aplicació d'aquest programa s'ha pogut constatar que l'educació emocional ha estat útil per aconseguir aquesta fita que és millorar el benestar psicològic, la felicitat personal de les persones. Gràcies i dono la paraula a Ferran. Bona nit. Espero que se'm senti ara, sí? És que jo pretenia moure'm, si no us sap greu, perquè així no s'adormi ningú. A veure, sisplau, només volia dir una cosa. Aquí hi ha algunes cadires encara per omplir. Ho dic perquè... Bueno, en primer lloc, bona nit a tothom. El primer que voldria és agrair a l'organització el poder participar-hi, per diverses raons. Una és perquè és per mi un honor poder estar aquesta nit aquí precisament amb una celebració del Dia Mundial de la Salut Mental. Jo també tenia celebració, precisament el dissabte passat feia 35 anys que m'hi dedico a la psicologia clínica, per tant també podia aprofitar o aprofito per celebrar-ho amb vosaltres. Bé, espero que se sent de darrere? Sí? Espero que estigueu disposats a passar una bona estona, perquè almenys jo això és el que he vingut a fer, a passar una bona estona. A veure, mireu, em perdonareu que primer comenci per una pregunta. Ja sé que començar una xerrada per una pregunta és una miqueta
una mica poc usual, però és important. És saber si us heu preguntat alguna vegada per què esteu aquí. No vull dir aquí, que això està clar, Em refereixo en aquest món. Perdoneu, ho he explicat malament, no. El per què no, el per a què, perquè el per què ja ho sabem, no? Per a què? Bueno, que no sàpiga ho pregunti els pares, però per a què estem aquí? Per a què estem? Sí, hi ha molta gent que fa cara de dir, vaya pregunta que comença aquest. Bueno, ho explico. És que és important, perquè que no sigui que només vivim avui simplement perquè ahir no em vaig morir. A veure, jo crec que la gent estaríem tots bastant d'acord, segur que no ho estan, no hi ha problema, no discutirem, però que estaríem bastant d'acord que les persones, el que volem, després de respirar i menjar, és a dir, sobreviure, és viure bé, és a dir, ser feliços. Això és el que busquem tots. I és per això que vivim, per això que vivim, que volem ser feliços. Entenent que ser feliços, ara no vol dir tenir la felicitat, que entendrem que això no existeix, però volem ser feliços vol dir, és una cosa molt senzilla, és sentir-se bé. És un sentiment. Sentir-se bé amb nosaltres mateixos i en el que ens toca viure. La pregunta és, bueno, i com es fa això? Perquè, clar, des de l'existència de la humanitat que tothom vol sentir-se feliç i no sempre ho aconseguim. Perquè, encara que diguis per decret, vull sentir-me feliç, diu, ara que el Ferran ho ha explicat, jo ja ho he decidit, però veuràs, això no és suficient. Què hem de fer? Mireu, si volguéssim ser, no sé, allò que podríem dir, xistosos, per cert, si algú sap com es diu en català, m'ho explicarà a la sortida, sisplau. Xistosos, si volguéssim ser xistosos, doncs, bueno, aprendríem acudits dels llibres, els practicaríem davant del mirall, i vinga, i a practicar la que surtis de casa, vinga, ja ho saps. I al cap d'un temps et surten sols. La gent som el que practiquem. Per tant, ens convertiríem en allò que una persona que diuen xistos. Et diríem bon dia i ja faries una broma, tu ja sortiria, no? Bé, si volguéssim ser lladres, dius, vull ser lladre, doncs, bueno, ja ens ho imaginem també, no sé, primer motoricitat fina, no? Després despistatge del personal i vinga a practicar. I acaba sent lladre, dins o fora de la presó és un matís, però bueno, acaba sent lladre si vols. No, és que no vull ser ni lladre ni xistós, volem ser feliços. I això com es fa? Mireu, jo com us deia que fa 35 anys que estic fent de psicòleg clínic, sempre que ha entrat algú a la consulta, sempre, han entrat dient que no se sentien bé. No ha entrat mai ningú dient, vinc perquè em sento bé. No, tots se senten malament. Bueno, o almenys diuen que se volen sentir millor, matitzem-ho també. A vegades la feina, a vegades surt bé, no dic per què, però a vegades surt bé. I li acabes donant l'alta. I dius, mira, ara ja se sent bé, o se sent molt millor. I penses, quina diferència hi ha entre el que va entrar i el que ha sortit? O si voleu mirar, aneu pel carrer i podeu veure alguna persona que es diu que se sent bé i una altra que se sent malament. I si compareu, veureu que hi ha algunes diferències importants entre les persones que se senten més felices i les persones que se senten menys felices. Fixeu, jo us demanaria, sisplau, si podeu acompanyar-me amb l'exercici que farem. Jo torno a insistir, perdoneu, hi ha llocs, Fixeu-vos bé, les persones més felices solen tenir més bona autoestima. Per no entrar en tecnicismes, diríem, l'autoestima és el valor que ens donem com a persones. Si us valoréssiu de 0 a 10 l'autoestima, a veure, en l'últim mes, no cal anar a la primera papilla, a l'últim mes, per no complicar, en l'últim mes la vostra autoestima de 0 a 10, explico, 10 és bona nota i 0 dolenta, val? Si valoréssiu això, en l'últim mes quina nota us poseu? Per favor, no digueu-la, o la penseu, que sereu sincers, sense dir-ho a ningú, l'autoestima. Ja veig cares que diu, depèn, bueno, explico. És que és veritat que depèn, però és que la felicitat també depèn. O sigui que fem un esforç. De 0 a 10 són 11 punts. Podem escollir algun, veritat? Teniu? Molt bé. De 0 a 10, l'autoestima. En l'últim mes, quina nota us poseu? La teniu. Molt bé, no l'oblideu que la necessitarem, sisplau. A veure, les persones més felices solen tenir més bon autocontrol de la seva conducta. A veure, això vol dir saber portar la teva conducta cap allà on vols. Són dues coses, marcar-se propòsits i complir-los. De tal manera que les dificultats de l'autocontrol de la conducta venen per la mandra que no ens deixa fer propòsits o la impulsivitat que ens fa abandonar abans d'hora.